Hola, soc en Xavier Pàmies, soc actor i professor de Porta 4. Aquest és el meu primer curs com a professor aquí a l'estudi, a l'escola. I m'encarrego de portar un dels grups d'iniciació actoral juntament amb la Verònica, que és la directora de l'escola i de la sala. I res, estic molt content d'estar aquí i d'aquest nou repte. I bé, sobretot el que fem en el curs d'iniciació actoral és donar coneixements o donar eines als alumnes per tal que s'introdueixin al món de l'actuació, de la interpretació o del dramàtic, com podem dir, i a partir d'això d'eines com poden ser la consciència corporal o bàsicament la tècnica de cos i de veu, intentar que l'alumne tingui un coneixement del seu instrument, que és bàsic, això en les primeres sessions treballem molt a partir d'aquest fet, i també a partir del joc. I sobretot l'eix central, diguem, del curs és el treball de la improvisació, on ja des d'un primer moment mostrem a l'alumne quina és l'estructura de la improvisació, des d'una cosa més senzilla o partint des de la improvisació grupal fins a improvisació per parelles. I a partir d'aquí intentem que l'alumne treballi des de la seva veritat, des de la seva organicitat. Intentem crear petites escenes perquè ells entenguin una mica l'estructura i què és el que funciona i no funciona des de fora, sempre amb molt de feedback amb els alumnes que hi ha fora. I també hi ha un treball bastant important del que és el moviment, la consciència del moviment i de l'espai. Treballem a partir d'escalfaments, d'articular el cos, de respiració i tot això per arribar a tenir concentració, que és fonamental, no? Poder estar concentrats per poder treballar. I bé, és un curs que és molt compactat perquè són 3 hores a la setmana i en 3 hores intentem donar el màxim de material als alumnes perquè puguin entrar ràpidament en situació. Bé, és un curs que ve gent de tot tipus, no? Gent que no ha fet mai teatre, i gent que té curiositat per saber què és això i vol introduir-se en el món, i pensem que és una molt bona eina de desenvolupament de la persona i que és un molt bon lloc per poder gestionar tot això. El que sí que treballem després és el text, això no ho hem dit. Treballem unes escenes que es fan en diversos moments del curs i treballem el personatge, que sempre intentem que aquest personatge sigui el més proper a cada alumne en concret. O sigui, no fem una gran construcció de personatge en aquest curs d'iniciació, però sí que treballem el text i comencem a introduir a l'alumne en el treball de taula, en el treball de text, de memorització, de muntatge i treball sobretot del que seria el treball de l'actor actiu davant del públic. I això és tot.